Us he explicat el congrés, no? Ja us ho he explicat, com funciona. Sí, ens han dit alguna cosa, però és que no ens esperàvem pas que al final féssiu el congreso aquest. Moreno... Collons, Moreno! El xic de Cal Moreno! Ah, sí, el xic de Cal Moreno! Sí, qui l'ha vist, qui la ve, tu, abans de Campo i Playa, i ara, mira'l tu, tot trajat organitzant un congreso. Collons, sembla emprenedor i tot! I tant, el congreso! Ja ho sé això, com m'he de portar? Doncs què foteu aquí en aquest congreso? Quines activitats hi foteu? Això. Activitats, què? Quines activitats? Moltes, tenim moltes activitats, moltes. Això ho sap millor la Rosa. Sí, pregunta-li a la Rosa. Doncs d'activitats en farem un munt, un tou. Farem un curs de debat, farem cates de vins i cales, anirem a passejar per la Vilafranca modernista, que tenim una arquitectura fabulosa, farem xerrades d'emprenedoria, inclús activitats de responsabilitat social. Collons. Ho tenim preparadíssim. Unes activitats programadíssimes, us encantarà. Jo m'hi apuntaria. I això de les festes locals? Què collons és? Què feu aquí en aquestes festes? Què són de locals? Què són els locals? Què són les festes locals? És el Conrado que li agraden les festes. Collons, per moure una mica l'esquelet i les bosses! Què són? Les festes locals. No, pregunta-li a Eva, millor pregunta-li a Eva. Les festes locals? No sabeu què són les festes locals? Això vosaltres que sou vells encarcarats ja. Carcarats, Déu. Qui que els coneix? I vés, saps? I vés! Ja veuràs que nosaltres m'ho animarem tot, nena, ja veuràs. Ens heu de venir a ballar, a moure'ls, a fer gintònics. Gintònic? Què és això, el gintònic? Pots comptar, un invent d'aquests nous. Nosaltres porta'ns una mica de vida al Penedès, home. Ja en tindrem de vida Penedès, també, ja en tindrem, no et preocupis. I farem pinya, una gran pinya, però heu de venir. Això de les festes potser sí que anirem, I tant. Diuen que fotrem pinya? Bueno, si fotem pilles, podem arremar bé les mosses, I això del gin tònic, a mi m'agrada, No sé quin collons els invent, però... Exacte. I a males vinito. A males combinem. Ja anirem, ja vendrem. Bueno, i sopar què, no? Perquè suposo que soparem. Home, aquelles hores segur que tindrem gana, ja. Oh, i tant. I el Xita Cal Moreno ja se sap que sempre... Ja li costa ahir. Sempre queda curt, aquest. Va, just això. Demà les portem nosaltres les bledes i companyia. Aquelles bledes que té ell. Oh, i tant. I ben bones que són. I tant. Unes xufetes de les que tens allà a l'hora. Escolta. Que no fotrem festa major. Oh, i tant. Com està el sopar? Com està? Al sopar, millor pregunta-li a Marta. Què us semblaria ser els nostres presentadors del sopar de premis i de gala que farem? Ostres, però... Però hi haurà mosses o no hi haurà mosses? Això. Hi haurà dones, hi haurà homes i us podreu lluir i de llarg. Oh, collons, que m'he fotat nerviós! Però hauríem de parlar en públic davant de tota aquella gent trajada. Però vosaltres, si sou gent de la terra, això no és problema, home, bé que aneu a fer al mercat, no? Ens ho pensarem. Hòstia, estaria bé. Recordeu, dissabte, 18 d'octubre, comptem amb vosaltres perquè sigueu els nostres presentadors. Us esperem. Escolta, Moret. Ara li preguntaré. Què collons són els senadors? Que no! Senadors, t'ha dit! Senadors. Senadors? Vosaltres teniu senadors? Per què serveixen els senadors? No sé. Teniu un programa i tot per ells? Que he vist que visitàvem molt. Sí, és que què collons deu ser això? Els senadors. Que no, senadors! Senadors. Què? Sí, els senadors. Els senadors venen tots. El David ha parlat amb ells. Sí. Els senadors, no sabeu qui són els senadors? Els senadors són joves emprenedors. De fet, no tan joves. Com vosaltres. Però amb un pin d'or. De l'or? Un pin de l'or? No d'or, no. Un pin daurat. Un pin de senador. Collons. I aquests vindran? Oh, i tant. Ja hi hem parlat. Vindran tots.
Sembla interessant. Tinc molt bon equip. Pensem-ho-s'ho. No s'ho podeu perdre. Collons, al final jo em pensava que només seria una festeta i no, volen fotre coses, tu, volen fotre coses. Per ser Vilafranca? Molt bé. Déu-n'hi-do. Ja veurem si el xic del Moreno l'he vist convençut, eh? A veure. I a sobre que haurem de presentar els premis, Oh, tio, això fan... Això és gros, Ara, en aquest paio li haurem de comprar una barreta. Això, no pot anar així, tu, haurem de portar la millor camisa, tu. Oh, i tant. Hem d'anar tots corporativos. Oh, i tant. Ara, i tant. Jo amb el barret ja hi vaig més. Perquè, escolta. Nosaltres... Vindrà, i tant. Vinga. I vosaltres? Això. I vosaltres? Us hi apunto?